Pel túnel de la vida sent com ha passat el temps. Pel fil de la nit sent el meu firmament en un instant. Amb sentiments en l'ànima comença la llum a cada minut que passa. Avui percep, sent que els anys volen impetuosament i encara seguir somiant, somiant amb el cor, amb el meu cor. Quan comença un nou dia, busque la llum que avive les meues entranyes i quan la llum del túnel s'acabe, seré espill de llum, espill de vida.